TV3, ja està, ja he començat a parlar, ja podeu parar d'aplaudir. Avui el president Pere Aragonès ha anat al Senat a defensar l'amnistia. Ho ha fet amb un discurs de 10 minuts, que és el temps màxim que aguanta un senador despert. Sí, despert o viu. O viu, eh? Després del discurs, Aragonès ha aprofitat per visitar Madrid i s'ha fet fotos amb molts famosos que viuen allà, a la capital del reino. Aquí veiem Aragonès en una foto quan s'ha trobat amb Susana Griso. No només s'ha trobat amb la Susana Griso, també ha coincidit amb intel·lectuals com Mario Vaquerizo, una altra foto, o amb gent de l'àmbit esportiu, com el jugador del Madrid de bàsquet, en Rudy Fernández. I fins i tot, atenció, s'ha trobat amb polítics com l'alcalde madrileny José Luis Martínez Almeida. Fixa't. Sí. De seguida aprofundirem sobre el discurs d'Aragonès, però abans toca girar la ruleta de l'entrevista improvisada amb Judit Martí. Wow! Judit Martí. Judit, hola, què tal? A veure... Descobrim ara a quins personatges s'amaguen, ja ho acabem de descobrir. Avui tenim a Thomas Edison, que fa 92 anys que va morir. També tenim a Carmen Polo, que dilluns... Sí, la Collares, dilluns celebraria 100 anys de casada amb Franco. Quina efemèride tan interessant. Walt Disney, perquè fa 100 anys que va crear la seva empresa. I també tenim a Victoria Beckham, que ha estrenat un documental juntament amb David Beckham a Netflix. Sí. I ara, Òscar, si tens a bé girar la ruleta, aviam, i veurem a qui entrevistarem avui. Som-hi, la ruleta de la fortuna. Walt Disney! Doncs... Pas mal, pas mal. Judit, et veiem d'aquí una estona transformada en Walt Disney. I descongelada, clar, i descongelada. Bueno, ja ho veurem, d'acord? O congelada. Som-hi, Judit Martí, som-hi! Com dèiem fa un moment, avui Pere Aragonès ha defensat l'amnistia al Senat. L'amnistia no és un punt i final. Ha de ser el punt de partida. El punt de partida d'un camí que té un destí. Que la ciutadania de Catalunya voti en un referèndum sobre el seu futur polític. Que voti sobre la independència. Res de nou. Hi ha qui diu que Aragonès ha anat al Senat perquè es parli d'ell i no només de Puigdemont. És més, si la setmana que ve Puigdemont torna a agafar protagonisme a Aragonès, només li quedarà saltar el camp el dia del clàssic. Així. Sí, sí. Els senadors del PP han criticat Aragonès perquè ha marxat del Senat sense escoltar les rèpliques al seu discurs. Una falta de respecte, excepte si ho fa Ayuso, que ha arribat al Senat espanyol 3 hores tard. Bueno, és l'hora madrilenya. Sí, és un fus horari diferent. Sí. Ha arribat 3 hores tard, ha fet el seu discurs i se n'ha anat sense escoltar ningú. Se ha dicho que si esta felonía se consuma, habrá dos tipos de españoles, pero es mucho peor. Si esta indignidad triunfa, pronto no habrá españoles. What? No hi haurà espanyols? Desapareixeran? Què ponen tu DNI? Que no existo, senyora! Han desaparegut. Bueno, és el que es coneix com la España vaciada. Sí. Aragonès no és l'únic que s'ha defensat avui. També ho ha fet Joan Laporta sobre el cas Negreira. Segons ell, la seva implicació té una explicació clara. Hi ha un poder i el madridisme, des del punt de vista esportiu, sociològic, existeix. I aquest madridisme sociològic, contra aquest madridisme sociològic, el madridisme sociològic, el madridisme sociològic, aquest madridisme sociològic és una peça més d'aquest madridisme sociològic. Bueno, els més avesats a llegir entre línies haureu captat que culpa de tot el madridisme sociològic. És l'única carrera que té Tomàs Roncero. A la Madrid! Si li donessin un euro per cada cop que ho ha repetit, Laporta tindria 7,5 milions d'euros, que és el que li va pagar el Barça el vicepresident dels àrbitres Negreira, i ningú sap exactament per què. Sí, això li passa al Barça perquè és un equip petit. Si fos un equip gran, no compraria àrbitres, compraria directament els jutges. I amb això no em refereixo a cap altre club en concret. Parlant del Madrid,
A França han demanat retirar la nacionalitat francesa al futbolista Karim Benzema, el vinculant amb els germans musulmans arran d'uns missatges de suport a Palestina. Ja ho diu el famós lema de la República Francesa, Liberté, Fraternité i Caller le Boquet quan parli d'Israel. A més, han aprofitat allà a França per recordar el seu historial, l'historial de Benzema, poc patriòtic. L'han criticat per no cantar la Marsellesa en partits de la selecció o dir que la peli Amélie està sobrevalorada, i això sí que non. Sí, sí, és fort que li vulguin retirar la nacionalitat francesa per donar suport a Gaza. Sí, sobretot perquè no li van voler retirar en el seu moment quan va estar implicat en la contractació d'una prostituta menor d'edat, ni quan va fer xantatge a un company de la selecció amb un vídeo sexual, ni quan el van enxampar tres cops conduint sense carnet. Jo no sé pel carnet, ué. UL Carné. I ara li volen retirar la nacionalitat per un tuit de protesta. Bé, sembla que les xinxes no són el pitjor problema que tenen a França. I parlant de plagues, ja han passat a disposició judicial els 12 neonazis detinguts aquesta setmana a Catalunya. Són els membres del grup Combat 18. El nom té truc, atenció, no és que abans es diguessin Combat 17 i abans d'abans Combat 16. Sí, no funciona com els iPhones, això, d'acord? Sembla que no. No, el 18 és perquè és la lletra 1 i... Perdó, la lletra 1, la primera de l'abecedari, la A, i la 8, que és la H. La A és Adolf i la A és Hitler. Sí? Sí. No ho conto perquè m'estresso. Doncs això, referència a Adolf Hitler. Combat A quedava ridícul, m'entens? I per tant li posaven 18 i endavant. Sí, les lletres A i H també podrien ser per Alfred Hitchcock. Ja, però no. Per exemple, però potser, jo què sé, eren gent molt fanàtica del suspens i deien fins l'últim cop de puny no sabràs si et paguem per negre, per homosexual o per indepe. Tria la teva pròpia aventura, no? Nazi. No, jo no. No, nazis. Ah, val, sí. Ara, una cosa, felicitats als policies que els van detenir. Aquesta gent de l'extrema dreta són molt esmunyadissos. Estan tan perseguits que mai surten a plena llum del dia, com els gremlins. I mira com es veuen obligats a fugir de la policia amb un petit somriure i molt a poc, de dir, no, jo marxo d'aquí. Sí, sí. Deixem ja els nazis i parlem de cultura. Aquest cap de setmana se celebra a Barcelona el Festival de Sèries Serializados. Jo ja no dono l'abast amb tanta sèrie. Els guionistes tampoc s'estan quedant sense idees, per això en fan tantes de casos reals, que si Txernòbil, que si el crim de la Guàrdia Urbana... Que si Doraemon, no? Home, Òscar, jo no en tinc ni idea, que no és de la meva època, però diria que el Nobita no és real, Com que no és real? Però si hi havia un president del Barça... Bueno, és igual. És igual. No dic res. Jo no sé. No. Ara, el que sí que sabem és que ara hi ha una tecnologia nova que genera arguments de sèries automàticament. Estem parlant d'intel·ligència artificial? Més o menys. És el generador d'arguments de sèries. Som-hi! No és molt tecnològic, Bueno, és generador de sèries, d'arguments. Agafem un protagonista i li creem una trama. D'acord? El primer protagonista sortirà aquí a la pantalla. Mira-la, la moreneta. La moreneta. També podria ser el nen Jesús, el protagonista. Exacte. Sembla que hi ha massa poc homes a les sèries que... No. Aviam, la moreneta és la protagonista i l'argument és aquest. Comencem per aquí. La moreneta crema el cotxe del seu ex... I s'enfronta a Elena García Melero. Sí, senyor. Un altre personatge. Aviam, un altre personatge protagonista. Aquí el tenim, en John Kennedy. Laporta. Jan Laporta, el president del Barça. Mira, n'hem parlat abans. Jan Laporta planeja atracar el Banc d'Espanya. Gràcies a l'amnistia. Sí, senyor. Ara entenem per què el president de la Generalitat ha anat al Senat a parlar de l'amnistia. Tot té una explicació. A prendre mides. A prendre mides perquè... Mira, tenim el cantant llatí Felipe González. Sí que canta, sí. I tant que canta. Canta cada setmana. Cada setmana Felipe González protagonitzaria aquesta sèrie que va de... Ah, sí.
Felipe González comença a traficar amb MDMA... Atenció als passadissos del Senat! Home! Jo aquesta... Això... Aquesta... Això... No sé si és una sèrie. No, no bueno, jo, una sèrie, jo aquesta la miraria. Mira que no soc de mirar gaire sèries, però una sèrie de tots allà... una abraçada, aigua! No? Sí, perquè si connectes amb el canal del Senat, em sembla que no hi ha molta activitat. Un altre protagonista és la Xinxa. Aquí la tenim, la famosa Xinxa, que ja ha passat a fronteres. La tenim entre nosaltres. La Xinxa seria la protagonista. La Xinxa cria dracs. Hòstia, lo qual la Xinxa cria dracs. Atenció, sí, per investir a Pedro Sánchez. Molt bé, perfecte. Bueno, això seria fantasia pura. Sí. A mi no m'agrada. Les sèries, les fantàstiques... Ciència-ficció, aquesta una xinxa, no. La típica xinxa... No. He de criar uns ous de drac! Ningú l'entendria. Atenció, un altre protagonista, aquí la tenim, és la infanta Macarena, princesa... La princesa Eleonor? Eleonor, efectivament. Sí, la princesa Eleonor... La futura... Bueno, sí. Futura, si hi ha futur, reina d'Espanya. Sí, bueno, jo... Bueno, jo dic que si hi ha futur, perquè no ho sabem, si hi ha futur en general, no parlo d'Espanya ni de res, en general. Jo no continuaria per aquí, Natza. Ah, bueno, és que és una tesi, és igual, us ho explicaré una tesi. Sigui com sigui, vale. Hem quedat que era princesa, ja ha pujat de categoria. Sí, infanta, no? Princesa, infanta. No, princesa, princesa. La princesa Eleonor s'apunta a un equip d'hoquei... Amb l'ajuda de Pilar Rahola! Molt bé! Quines sèries, Sí, quines sèries. Jo crec que de totes aquestes jo crec que no em miraria cap. Jo tampoc. Però, tot i així, moltes gràcies, Òscar. Gràcies, Natza. Sabies que quan passem a publicitat al plató de l'Està passant fem coses increïbles que no es veuen per la tele? Vine de públic i descobreix-ho pel teu compte. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. Ens fa moltíssima il·lusió rebre avui a l'entrevista improvisada a Walt Disney! Gràcies. No sé si abraçar-lo per donar-li una mica d'escalfor. Sí, gràcies. Segui. Sí, és el primer que em ve al cap, no? La paraula escalf. Sí. Veient una persona... anava... Es troba bé, senyor Walt Disney? Anava a preguntar-li el primer si era cert que s'havia criogenitzat, però sembla ser que sí. I el que és cert és que ha sortit d'aquesta criogenització. M'està costant una mica, no sé vosaltres. Les dents? S'està enganxant. Les dents? La llengua congelada. Li està costant parlar. Suposo que a mida que parlem... Què? A mida que vagi passant la... A mida... No, sí. A veure si aconseguim avançar i entendre alguna cosa. Si no, no passa res. Aquesta setmana vostè és aquí perquè aquesta setmana ha fet 100 anys de la fundació de... Sí, de la... 100 anys. Sí, 100 sí, anys. Sí, no es tracta de que em repeteixi vostè a mi, sinó que jo entengui el que vostè diu. No, home, hi hagi pa. Un moment, perdoni. Sí. L'estàs escalfant, Natza. Justament. Sí. Ho he fet expressament. Sí, tens raó. Ara ja pot vocalitzar millor. Sí, perfectament. Ara! Un aplaudiment, per favor. Vale. Ara puc parlar perfectament. Doncs ara expliquin, senyor Walt Disney. Oh, i tant. Per què va començar a dibuixar animals, vostè? Per una qüestió de fantasia pura i dura. Només volia somiar i portar aquell terreny oníric al món dels infants. Sí, no...
Fantasia, fantasia! Fantasia. No, no, no. Oh, veuen aquest ocell? Oh. Oh. Sí? En sèrio? De sí. Veritat? Oh, digues-li a Nanatza. Oh. No ho veieu? Sí, sí. Això és perquè encara, encara sou massa adults. Si ho mireu en els ulls dels infants, segur que veureu aquest món de fantasia i color. Sí. Home, Déu-n'hi-do, ha posat a la imaginació a treballar el senyor Aznar, el senyor Walt Disney, perdoni. Sí, és que hi ha, sí. Físicament aquí hi ha una barreja, entre Charles Chaplin... Sí. He de dir que Hitler li agradava molt tot el que jo feia. Sí, i he de dir que si li retallem una mica el bigotet és tal qual Hitler, vostè, bueno, sí, ara com mateix. Si vostè ja ha obert aquest meló de la seva imaginació és portentosa. Un meló? No. Se m'acudeix una pel·lícula on un meló molt petitó, sí. Va caminant per l'hort fins que es troba amb una síndria gegant i tots junts corren un munt d'aventures imprevisibles. Doncs seria una pel·lícula exitosa, seguríssim. Parlant de pel·lícules, quina és la seva pel·lícula preferida de Walt Disney? Frozen. clar. No? És la pel·lícula que m'hagués agradat fer. Sí. Bueno, però... I potser ara li demanaria... Aquí tenim un parell d'animals. Clar. M'agradaria una pel·lícula que no ha fet... Una pel·lícula que no ha fet, que és una conversa, o el que vostè vulgui, entre un armadillo i un... Ximpanzé o goril·la, no ho sé. Sí, crec que... Bueno, no li preguntarem, que no, ho digui no, el que ho digui propi... que ho digui el creador. Sí. Armadillo? Sí, armadillo. Sí. Pot fer una conversa, un diàleg entre aquestes dues. La pel·lícula. Armadillo, què dimonis et passa? Estoy harto triste. Puesto que llevo días y días andando por el desierto de Atacama y no tengo amigos. Sí. Bueno. Caramba, ¿qué es eso? És la versió llatina de la pel·lícula antic. Sí, sí. Un mono en el desierto de Atacama. Sí. Así es. Bueno, muchacho, ¿qué demonios importa? Bueno, pues ando, la verdad... Cabizbajo, pues no tengo amigos. Bueno, pues eso es cuestión de... La cançó, ve la cançó. Si tú quieres ser genial, si yo quiero ser genial, vamos juntos a bailar. Vamos juntos a bailar. Tarapadam, padarapam, armadillo y orangú. ¡Bravo! ¡Bravo! Ha demostrat, abastament la imaginació sobre la qual ha construït un imperi al llarg dels anys. Sí. No només això, vostè també era un bon dibuixant i, si em permeteu, tenim aquí una pissarra. Sí, sí, sí. M'aixeco a agafar la pissarra i potser podríem plantejar unes situacions, no? I ens fa una classe magistral. Sí, ens dibuixa algun dels seus personatges o algun personatge nou, vostè que sempre ha estat una persona tan creativa. Sí, deixi a Orangutà. El que vulgui. Diguéssim que nosaltres posem la pissarra i vostè posa la resta. Vostè fa la feina. Sí. Un personatge nou, eh? Sí. Sí. Vaja. Bé, què em sembla? Què deu ser? Podria ser algú amb les orelles molt... Moqui. Es diu Moqui. Es diu Moqui. Moqui Maus. Moqui Maus. Moqui Maus. Sí. Va, que t'has sonat? Sí. Sí, home, i tant. Per què em mira a mi? Bueno, perquè es basa en la teva cara, no? Però Moqui Maus? O sigui, ja m'ha mirat a Moqui Maus. Bueno, ara que et miro una mica de Moqui Maus, sí que ho sembles. Sí, aviam. Ah, que no sigui un ànec, això. S'estan quedant sense idees a la factoria o...? Paco, dina'l. Oh, dina'l, Paco, dina'l. Doncs escolta,
Doncs no, no crec que sigui necessari que en faci més, perquè ja veiem que és una producció... Puc fer més, eh? No, és una factoria de personatges. Mira, després he pensat una altra, que és un... No us imaginaríeu mai. Un elefant que té unes orelles gegants... Sí. I pot volar. I no m'ho digui, el nom. Dumbo. Dumbo! Un aplaudiment per Dumbo. Escolti, si no li fa res, moltes gràcies per aquests dibuixos. Si vol seure, perquè ara el que farem nosaltres és connectar amb els serveis informatius. Bona nit, Toni Cruanyes. Bona nit. Avui explicarem que Pere Aragonès ha defensat al Senat l'amnistia com a punt de partida, però amb l'objectiu final de celebrar un referèndum d'independència. Ha estat, com dèiem, a la intervenció al Senat, on ha acusat el PP de no tenir cap interès real a escoltar els catalans, sinó que vol utilitzar Catalunya en la seva batalla contra el PSOE. I d'última hora d'aquesta tarda tenim que el temporal ha provocat la mort a la platja de Tossa de Mar d'una persona. S'ha interromput també l'alta velocitat entre Barcelona i Madrid, tot plegat per una incidència a Guadalajara per culpa del mal temps, que manté interrompuda la circulació des de primera hora de la tarda dels AVEs. La pluja ha descarregat amb força a Madrid, ho veurem, on s'han inundat estacions de metro i carrers. Diuen que feia molts anys, parlen entre 70 o 100 anys, que no plovia tan intensament a Madrid. Ho veurem a les 9. Doncs mira, Toni, igual vostè se'n recorda Walt Disney d'aquests 100 anys enrere que va ploure a Madrid perquè vostè hi era. Escolta'm, quina decepció. Quan venia corrents m'han dit Walt Disney congelat i a pensar que seria Frozen. I no. No, però ens ha dit que era la seva pel·lícula preferida. O sigui que no vas desencaminat. Sí. Bueno, muchacho, ¿viste este chico? Sí, lo vi. También podría ser nuestro amigo, ¿no? ¿No crees? Pues sí, podríamos ir juntos de cañas. Sí, podríamos con Toni Cruanyes. Toni, Ostres, no m'havia imaginat mai en una pel·lícula de Walt Disney, mira, per què no? Tu quina és la teva pel·lícula preferida de Walt Disney, si és que n'has vist alguna, perquè donem per suposat que tothom n'ha vist, però potser queda algú que no n'ha vist cap. No, les he vist totes, clar. El Rei Lleó, Frozen, sí. El Rei Lleó, Frozen, són dos conceptes una mica antagònics. Jo no m'haig fet ni una d'aquestes dues. No. És que és jove, són les que ha vist. I meva no has vist cap? Fantasia. Hòstia, sigues clars. Hòstia, jo no m'ho aguantava ni jo. Discrepo. No, Dumbo, Peter Pan, totes aquestes, però clar, no sé fins a quin punt, quan va ser que es va morir vostè. Sí, ja. Bueno, no s'ha mort, el tenim aquí, vull dir que, Toni, això va així. Està congelat. Sí, està congelat. Bueno, no sé, jo crec que no aguanta gaire més el plano. No, jo crec que sí, exacte, s'està desfent ara mateix, Toni. Surten unes estalactites. S'està desfent, sí, totalment. Toni, moltes gràcies. Nosaltres tornem de seguida amb l'Oi i Sherman. Què et sembla la teva nova secció? Doncs meravellós, deixaré d'anar a teràpia i vindré aquí. I vens aquí que t'aplaudeixin. Exacte. Bé, fora conyes, avui què portes? Doncs mira, porto un enigma. Nansa, podeu jugar des de casa, també. Quina festivitat internacional va adoptar Catalunya? Opció 1. Així, en gener. La cerimònia del foc o Hitmasuri se celebra cada mes de març al Japó des de fa 1.240 anys. En l'acte final de la cerimònia, els sacerdots i els seus seguidors caminen descalços pel damunt de les cendres, ja que, segons la seva creença, això servirà perquè l'any proper gaudeixin de bona salut. Efectivament.
efectivament, l'any proper gaudiran de bona salut, sobretot si no fan el que han fet l'any passat, que és deixar-se el peu amb textura de xurrasco. Molt bé. Això que jo, com que no ho he provat, no sé si és bo per la salut o no. Allò de, com saps si no ho has provat? Clar, com ho saps? Bueno, m'abstindré. M'abstindré si no t'importa. No penso que vine per allà. Llavors, Catalunya va adoptar aquesta festivitat? Dels japonesos caminant sobre brases o opció 2. La protagonista i a Platja d'Aro era la cervesa, però els alemanys que hi van anar també ho van ser. Com aquests, que gràcies al consum de la beguda han après a parlar català. Fiesta la cerveza, fiesta la cerveza. Pot ser que tot li diguem ara aprendre a parlar català? Sí. Pot ser que la beguda serveixi per massa coses? Sí, sí, jo no sabia... Aquella la mà random no sabia si era un alemany o Mercè Rodoreda. Sí. Pot ser que no hagin entès el concepte immersió lingüística i que la immersió sigui en cervesa i que surtin... Si parlar una mica de català... Ara eres un rus parlant català. Bueno, és una barreja... Perquè no he begut prou. Perquè no has de beure, has de beure. Propet d'aigua. Doncs sí, Òmnium Cultural 0, Oktoberfest de Platja d'Aro 1. Efectivament, la festivitat que hem decidit integrar a Catalunya va ser l'Oktoberfest, primer a Calella l'any 86, amb imatges com les que vèiem, i després a més llocs, no? Qui sap per què ha arrelat aquesta festa? No s'entén. No s'entén. Potser... No, perquè la gent està entusiasmada amb el mes d'octubre. És l'única explicació que a mi se m'acut. És la... Si no, per què? Ah, no sé, jo no sóc etnògraf ni antropòleg. Jo sóc un simple pallasso. No ho sé. Ja hi som, ja hi som. Octubre, no tinc cap opinió sobre octubre. Però clar, és que es diu Oktoberfest enganyant una mica, perquè en realitat s'hauria de dir Bierfest, no? Ah, Bierfest. Clar, directament, directament. En cap cas la cosa va d'agafar un pet de les proporcions de Júpiter. No, estem celebrant el mes. Clar, el tema és que hi havia una estratègia en això de l'Oktoberfest, que era retenir un mes més als turistes alemanys. Home, això era imprescindible als anys 80. Bueno, clar, que li l'hostaleria. El tema és que això, gràcies al canvi climàtic fest, doncs ja anirà tot solet. Mira, ja tenen cartell, el canvi climàtic fest, eh? Sí. El canvi climàtic fest. Sí, és una mica com el que feien els japonesos amb les brases, no? És una barreja de tradicions. Ho estem juntant tot. Clar, llavors, bàsicament, doncs... Xumes com un desgraciat, dius visca, morirem tots, post. Exacte. Clar. Llavors, què passa? A mi m'agradaria que hi hagués un retorn, no? I que els alemanys agafessin alguna de les nostres festes. Jo entenc que no els sedueixi la castanyada, que bàsicament consisteix a menjar castanyes i moniatos com un proscrit amagat al bosc, qualsevol. Però m'he ficat a l'arxiu de TV3 per buscar festes que podrien abraçar els alemanys. Atenció al programa Reporters de nit, una secció del Telenotícies on enviaven els periodistes més intrèpids, sense por a la mort o sense família i amics, que els plorés, a cobrir els successos més tèrbols i arriscats. Si hi ha algú sensible a les imatges fortes, aneu a fer-vos un iogurt a la cuina. Això és de veritat. Jo, no, a la cuina no, però si hi ha imatges, jo no miro. Si hi ha imatges, jo no miro. A la gent del públic teniu cubells a sota dels seients per si algú ha de vomitar. Sí. Són fortes. Imatges fortes. Sí. Endavant amb la millor careta de la història de l'audiovisual occidental. El so dels grills, que omple les nits d'estiu, es prova cada any a Olot amb un insòlit concurs de cant de grills. Sí, senyor! Ja? Ja està. Jo ho he vist i no tornaré a ser la mateixa persona, eh? Jo només ho he sentit i no tornaré... Potser sí que tornaré a ser la mateixa persona. Sí. Efectivament, un concurs de cant de grills a ple dia clarament era una feina pels nostres reporters de nit. Sí, té tota la lògica del món. Reporters de nit amb grills, eh? Aquesta gent que va sortir de casa seva amb una armilla antibales i que va anar a casa seva a berenar. Ja no a dormir, sinó a berenar. Amb el frontal. Amb el frontal de llum aquí, per si de casa se li feia tard. En fi, això dels grills no sé si avui en dia es podria fer amb la llei. No, ja t'ho dic jo que no. Descobrirem coses esgarrifoses, Nata. Aquest any, 16a edició del concurs, 93 grills coneguts per grillos campestris han mesurat la seva capacitat musical davant un competent jurat. Els nens d'Olot, que mantenen l'afició des de fa anys a tenir grills engabiats a casa, han batejat amb noms originals aquests animalets. El micus, el petit, el banyut, cigró, pinxo...
Clar, no li pots posar Megatron a un grill. El grill queda Megatron. Com... A veure, no es pot tenir l'afició de tenir grills engabiats a casa. Si això dit com una frase normal, els nens d'Olot que tenen l'afició de tenir grills engabiats a casa... Que tenen l'encantador hobby de torturar animals. Bueno, però animals, animals, són grills, no? Vull dir... Bueno, són animals, són grills. Sí, són animals i tots els respectes, si hi ha algun grill mirant des de casa... Home, però... No, és que ara mateix ja tindrem un altre problema per culpa de que tu t'has ficat amb els grills. Jo no m'he ficat, han sigut els nens d'Olot. Bueno, tu t'has ficat, tu acabes de menysprear els grills com un animal de segona categoria. No, no ho he dit jo, però sí. Home. Vull dir que... segona, exactament no, però... Jo ets a dir que sí que s'ha de reconèixer que és el sistema penitenciari més cuqui de la història. Sí. Unes gavietes. Això sí, a mi això sí que m'encanta, sí. Les coses petites. Potser no hi posaria un grill, però un cidro. Sí. A dintre, un cigró amb ulls i boca. Bueno, cadascú té les seves... Sí, les seves mogudes i les teves són interessants, sí. Has de donar com moltes explicacions a les visites. Bueno, no et pensis, jo no sóc de donar moltes explicacions. Ni de tenir moltes visites, tampoc. Sí, efectivament. I com li poses, no? Perquè a mi que m'empresonin, d'acord, però que em bategin amb un nom ridícul, bueno, un caparllà sí que no passo. Jo sí, cigronet, és molt fàcil, si és un cigró. Ara, si és un grill i li dius cigronet, igual confons una mica els alemanys que acaben d'aprendre català. Exacte, sí, senyor. Ara estava pensant, jo em faig Sherman i no me'n recordo ni per què. Sí. Ja. Bueno, per i oie, pensa en les també, dues també, coses. També, Nats és un pseudònim. No, efectivament, sí, Nats és un pseudònim. Es diu Enriqueta, en realitat. Bueno, bé, què més? Seguim, per favor. No hi ha cap fórmula secreta perquè un grill canti més que no pas un altre. Però hi ha algun participant amb experiència que els manté una temporada ben a prop del televisor i sembla que això ha donat un bon resultat. A la tele! A la tele! El grill a la tele! Posen el grill a la tele! Posen el grill a la tele, sí. Si tortura animal ja oberta... Això clar, sí que... És terrorífic. Han cantat doping al concurs de cant de grills infantil d'Olot. Jo ho entenc, no? Hi ha molts diners en joc. Sí, sí, allà sí, hi ha molts interessos. Bueno, sí, tant i tant. Sí, no. Es veu que hi havia qui posava pebre a les ales dels grills. Va, home! Abans de menjar-se'ls o... No era per menjar? Perquè cantessin més fort. Que és tortura oberta. No. Has defensat un sistema d'opressió fa un minut que no es pot tolerar. He canviat, he transicionat. No es pot tolerar. Bueno, m'he documentat. Amnistiat els grills. Has amnistiat els grills. Clar, quan la manera més eficaç de fer cantar algú és emborratxar-lo i portar-lo a un karaoke. Vull dir, aquests grills es podien conduir. En fi, tornem a 1984, però no a Olot, sinó a Esplugues de Llobregat. A Esplugues de Llobregat es cuina en aquests moments la botifarra més llarga del món. 1,5 km de botifarra es courà amb una graella de 100 metres de longitud que s'ha construït expressament per aquest motiu. Oh! Botifarrada brutal, no? Estaríem parlant de la doble B, botifarrada brutal. Saps quantes pessetes va costar la botifarrada? No. Pessetes, eh? Estem parlant de pessetes. Milió i mig. Milió i mig de pessetes? Es va gastar a l'Ajuntament d'Esplugues milió i mig. 9.000 euros. Estem parlant de 9.000 euros de l'època. De l'època. Actual. No, de l'època eren pessetes. Sí, però... 9.000 euros actuals. Són actuals. Sí, sí, sí. 9.000 euros. Bueno, és que és pasta, eh? Per menjar botifarra. Sí, o sigui... No, era el que volia el poble, no? El poble que demana. El poble vol carn. Portarem grills. No! Grills, no. Volem carn, en fi. De fet, potser fas aquella botifarrada i et venen els japonesos, no?, del principi. Exacte. És una gran manera de... I tot queda tancat, i així ho deixarem molt ben tancadet. Moltes gràcies. Oye, Sherman. Nosaltres marxem, no sé si a menjar botifarra, no sé què teniu previst sopar, però nosaltres marxem, però recordeu que tornem demà, així que... Sí, tornem demà. Tornem demà. Queda confirmat, Nats, em confirmen que sí, que tornem demà. No cal que t'ho confirmin, que ja t'ho dic jo. Tornem demà, que vagi molt bé, amb els millors moments de la setmana. Ara, perdona. We'll be right back.